i el crit de la nostra gent, una sola... Fa uns dies, en un acte que vam celebrar, anunciava el meu compromís amb el projecte de Junts per Sant Vicenç, perquè estic convençuda que és l'únic projecte capaç de fer que Sant Vicenç prosperi. I n'estic tan convençuda que també vaig dir que estava disposada a fer tot el que estigués a la meva mà per fer-ho possible. Avui us comunico, avui us ho anuncio, que tanco la meva etapa com a directora general del Departament d'Educació, una etapa que m'ha permès afrontar grans reptes professionals i alhora contribuir a la transformació educativa d'aquest país. I ho faig per poder dedicar en totes les energies al nostre municipi, per poder-me concentrar en Sant Vicenç dels Horts, per posar-me a la disposició dels vicentins i vicentines i fer que Sant Vicenç prosperi, fer que Sant Vicenç esdevingui un municipi de primera, fer que Sant Vicenç no vagi endarrere, perquè no podem esperar 4 anys més a fer aquesta transformació. No ha estat una decisió senzilla, però la faig amb goig i amb molta il·lusió, amb aquest convenciment de que, comptant amb tots vosaltres, treballant colze a colze amb vosaltres, serem capaços i capaces d'aconseguir que Sant Vicenç i els vicentins i vicentines tinguem allò que ens mereixem. Per tant, tenim molta feina, em poso a la vostra disposició, ajudeu-nos i ens veiem als carrers. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Caminem